Catalunya estrena el segle XX. Enric Prat de la Riba i Francesc Cambó treballen sobre una llei que permeti formar mancomunitats regionals. Després de 6 anys de negociacions i reclamacions, aconsegueixen la concessió del govern espanyol. El 6 d'abril del 1914 es constitueix la Mancomunitat de Catalunya. És el resultat de la federació de les 4 diputacions provincials catalanes per voluntat pròpia. Es crea així el primer organisme representatiu de tot Catalunya des del 1714. El primer president de la Mancomunitat és Enric Prat de la Riba, president de la Diputació de Barcelona des del 1907. És elegit sense rival i gairebé per unanimitat per l'Assemblea de la Mancomunitat, formada pels diputats de les 4 diputacions. Torna a ser reelegit el 1917. Prat de la Riba mor l'agost d'aquest mateix any, a l'edat de 47 anys. El succeeix Josep Puig i Cadafalch, arquitecte prestigiós i historiador de l'art, que ha estat la mà dreta de Prat de la Riba en política cultural. Puig i Cadafalch és reelegit 3 vegades fins al 1923. Els 8 consellers del Consell Permanent s'escullen per l'Assemblea de la Mancomunitat entre els representants de diferents partits. Aquests governs són molt estables. Tot i així, els governs espanyols no els traspassen cap competència ni cap recurs fiscal. Un plebiscit municipal dona suport del 1918 a la demanda d'autonomia de Catalunya. Barcelona, amb el 50% de la població de Catalunya, aporta el 80% dels recursos. El 1920 és un moment àlgid quan les 4 diputacions cedeixen a la Mancomunitat tots els serveis i recursos que encara conserven. El gener de 1919, amb el suport d'un referèndum dels ajuntaments catalans, s'aprova el primer projecte d'Estatut d'Autonomia de Catalunya. Però les Corts Espanyoles i el Govern Central el rebutgen i la Mancomunitat no supera la condició de macrodiputació. Fins que la dictadura del general Primo de Rivera suprimeix la Mancomunitat l'any 1925. El català comença a ser la llengua vehicular de l'ensenyament i de l'administració pública. Sota la Mancomunitat es difon una ortografia única i una depuració del lèxic a partir de 1913, obra del gramàtic i lexicògraf Pompeu Fabra, promulgada per l'Institut d'Estudis Catalans. Abans de 1914 no hi ha biblioteques públiques. La Biblioteca de Catalunya es crea com a Biblioteca Nacional. També es creen les primeres 11 biblioteques populars i l'Escola de Bibliotecàries amb el millor professorat. La Universitat Industrial pretén formar quadres i operaris de la indústria a fi de fer-la competitiva, tant de les branques tradicionals, com ara el tèxtil, com de les més innovadores, l'elèctrica i la química. La mortalitat infantil és molt alta i es construeixen els nous pavellons a la maternitat del barri barceloní de les Corts. També es comença a introduir el concepte de la sanitat com un bé col·lectiu, en una època en què no existeix la seguretat social i es funda l'Escola d'Infermeres. La Mancomunitat també s'ocupa de la modernització de l'agricultura i la ramaderia amb l'Escola d'Agricultura. Es fan cursos per la pagesia i se celebren concursos de bestiar per millorar les races. Es concedeixen crèdits a cooperatives agrícoles. És l'època de les denominades catedrals del vi. Molts municipis estan pràcticament incomunicats. La Mancomunitat es gasta més de la tercera part del seu pressupost en carreteres i telèfons.
mig miler de pobles no tenen ni un camí de carro. 218 aconsegueixen per primer cop un camí veïnal. Només 36 municipis, els més grans, tenen línia telefònica i per això s'instal·len 6.000 quilòmetres de xarxa. La Mancomunitat no té competències en l'àmbit dels estudis primaris ni tampoc en els de magisteri, batxillerat i universitat. Pel que fa a l'escola primària, es crea l'escola d'estiu per l'actualització de mestres en exercici i els estudis normals que completen els estudis fets a les escoles de magisteri. Per a postgraduats i de cara a establir contacte amb la ciència europea, s'organitzen els cursos monogràfics d'alts estudis i d'intercanvi, impartits per investigadors estrangers en ciències i en humanitats. Amb la voluntat d'oferir als ciutadans una administració pública millor, es crea l'Escola de Funcionaris de l'Administració Local, la segona creada a Europa i la primera a Espanya. L'estació aerològica observa els vents des d'una torre de l'Escola Industrial. Així comença el Servei Meteorològic de Catalunya. Molts clubs esportius donen suport a les demandes autonòmiques de la Mancomunitat. També es fomenta el teatre català amb la creació de l'Escola Catalana d'Art Dramàtic, dirigida per Adrià Gual. Petites passes de gegant, gràcies a l'esforç i la complicitat de les quatre diputacions, que han sabut donar resposta a les demandes de la ciutadania. Tota aquesta obra ingent, la Mancomunitat la porta a terme en un període de grans conflictes i d'inestabilitat política. Només quatre mesos després de constituir-se, esclata la Primera Guerra Mundial. Mentre Europa es destrueix, a Catalunya es posen els fonaments d'una nació. El 1917, Rússia viu la revolució comunista i a Itàlia, el feixisme arriba al poder el 1922. A Catalunya, la lluita de classes pren una gran virulència i degenera en el pistolerisme amb una espiral d'atemptats. La Mancomunitat, sense competències en arbitratge laboral ni en ordre públic, no pot fer res més que llançar crides a la negociació social i a la fi de la violència. Aquest escenari prepara l'ambient per al cop d'estat del general Primo de Rivera, al setembre de 1923. Dos anys més tard, la dictadura suprimeix la Mancomunitat. Però amb l'arribada de la República, el 1931, la Generalitat reprèn l'obra interrompuda i la continua. La política de la Mancomunitat, malgrat totes les limitacions, resulta admirable. Els seus homes tenen un projecte nacional de país i en posen les bases. 100 anys més tard, continuen prestant servei moltes de les institucions creades per la Mancomunitat de Catalunya.